Llobregat, soc Vicent Compan, farem la lectura del manifest unitari d'aquesta vesprada. El següent presents ací a Barxeta, veïnes i veïns dels pobles i comarques afectats per la línia d'alta tensió Castelló-Gandia, la Costera i la Ribera, de la Valldigna i la Safor, junt a totes les altres persones i entitats que els donen suport. Manifestem la més enèrgica protesta i contundent rebuig a aquesta línia d'alta tensió, millor anomenada de molta alta tensió pel seu voltatge, així com també totes les altres projectades per Iberdrola en la zona, la línia Cullera-Dénia i la que acompanyarà al transvasament Xúquer-Vinalopó. Aquesta línia creuarà els nostres pobles, destruint el nostre paisatge i el nostre patrimoni natural, amenaçant la nostra salut, la dels nostres fills i fills i hipotecant la nostra economia. La Generalitat Valenciana l'ha declarat d'interès públic i nosaltres preguntem: d'interès per a qui? Aquesta línia no beneficia en res a la població valenciana, només afavoreix els interessos de les grans multinacionals del sector, que es burlen així de les aspiracions i els esforços per aconseguir